Imatge solidària. Que demanem imatge solidària i tres lligaven i col·laborant habitualment amb el tema de debats, que són Casal del Mestre, Centre Excursionista Puig Castellà i Fòrum Grama, el qual, que demanem imatge solidària, hem fet doncs, aquest manifest, i que a sobre, a mares doncs, de l'agilitat, faré la versió reduïda. Santa Coloma es troba en una crisi institucional profunda. Una part important de la ciutadania activa de la ciutat, entitats i col·lectius, hem perdut la confiança en una institució municipal que ha demostrat els últims anys que pateix de greus defectes per exercir el govern de forma democràtica i participativa. Més enllà del gravíssim fet de la corrupció que els tribunals hauran de dilucidar, s'ha produït un distanciament entre la institució municipal, que hauria de ser la casa del poble, i la ciutadania, que volem ser partícips actius de la vida de la ciutat. Entenem que el canvi de la persona que presideix el consistori és una mesura insuficient i no creiem que les persones que heu participat del govern anterior pugueu generar els canvis necessaris si no es fa una renovació profunda de les persones, si no s'opera en un canvi radical de les maneres de fer, cosa que serà impossible sense la vigilant participació ciutadana. Perquè la població recuperi la confiança en la seva primera institució, cal posar en marxa els canvis més imprescindibles, i encara que alguns d'ells requereixin més temps que els famosos 100 dies de gràcia, l'Ajuntament ha de donar a conèixer els passos que pensa donar, entre els quals remarquem per la seva importància i urgència els següents. Una major transparència amb mesures contundents per fer visible i transparent la gestió municipal, especialment en tots els àmbits de la contractació d'obres i serveis. La paralització dels grans projectes urbanístics que no han tingut ni un debat participatiu ni el consens de la ciutadania. L'establiment de les bases per definir un model de creixement de la ciutat pensat fonamentalment en les persones. Amb anterioritat, però, s'hauria de definir el model de ciutat que volem, garantint també la planificació dels serveis necessaris de qualitat, suficients i sostenibles ecològicament. La definició d'un model de participació ciutadana i l'eliminació de l'obsolet Consell de Ciutat, paradigma d'una participació burocràtica i enganyosa. La redefinició dels models de gestió implantats en els equipaments públics, tant els de gestió directa com els de concessió a entitats privades. I això que es va repetint contínuament. Un canvi profund en la política de comunicació. Amb la creació d'uns mitjans de comunicació públics, independents, plurals i generadors de cultura i ciutadania. Donar veu a la pluralitat de la ciutat en els mitjans municipals i fomentar l'existència d'altres iniciatives privades. L'assumpció decidida i inequívoca de la llengua catalana com la llengua de preferència de l'Ajuntament, reconeguda com a element vertebrador de la integració ciutadana de tots els colomers. A l'Ajuntament els correspon ara posar en marxa de forma clara i decidida mesures que permetin restablir la malmesa relació amb la ciutadania. Nosaltres continuarem des de les entitats, els col·lectius, treballant per fer de la ciutat un espai democràtic, digne i transparent on tothom hi pugui participar com Santa Coloma es mereix. Aquí ens hi trobareu. Gràcies.